Bon dia, conills literaris. Si us preguntareu, fa molt de temps que no penjo vídeo, però també és perquè m'estava llegint aquest llibre. Doncs bé, sí, em va coincidir amb el final de curs, amb els exàmens i també perquè vaig tenir una petita parada lectora, però vaig retornar a la lectura i si no ho hagués fet m'hagués perdut una cosa, no m'ho perdonaria mai. Així que, sense res més, comencem el vídeo. Si el que no em perdonaria mai és no haver-me acabat de llegir aquest llibre. Es diu A 3 metres sobre el cel, de Federico Mocchia, de l'editorial Columna. Doncs bé, com heu pogut veure, és un llibre bastant gruixudet, de 431 pàgines. Per això entendreu que durant 3 mesos no he pogut penjar vídeo, perquè se'm va juntar amb final de curs, els exàmens, i clar, mi soc responsable i no vull que un llibre pugui perjudicar els meus exàmens, per tant vaig tenir una parada lectora i això em va fer que triés tant en penjar vídeo perquè no estava llegint cap llibre, llavors no podia penjar vídeo sense llegir-me cap llibre. Llavors em vaig parar a la meitat d'aquest llibre, però després vaig arrencar el fil a les vacances i finalment el vaig acabar. Doncs bé, sense enrotllar-me més, us explico de què va la història. És una història d'amor, com sabeu, sempre ho dic en els vídeos, m'encanten les històries d'amor, em fascinen. Una història d'amor entre la protagonista Babi i el noi que es diu Step. Sí, els noms són una mica raros perquè això passa a Roma, és Itàlia. Llavors els noms són una mica estranys i la pronunciació no és que se'm doni molt bé. Babi és una persona adolescent que va a l'institut de monges i els seus pares són molt estrictes i protegeixen molt a la seva filla com tots els seus pares farien. En canvi, els pares d'Step estan divorciats i no és que es parlin molt, Step viu amb el seu germà, Paolo, i llavors la seva relació amb els pares és bastant diferent a la de la Babi. Per això els hi costa tant estar junts, perquè els pares de la Babi no deixen anar a Step perquè Step és una persona violenta, reacciona molt diferent a les coses que li passen al seu voltant, suposo per l'entorn familiar o l'entorn dels seus amics, perquè sempre ha viscut així, llavors és com que no concorda amb la vida de la Babi. Això és el que pensa els seus pares, els pares de la Babi. Però llavors Babi, que és amiga de Pallina, la seva amiga, sí, els noms són molt raros, ja ho he dit, doncs Pallina es fa nòvio d'un amic de Step, que es diu Pollo. Llavors, a partir d'aquí, Pallina fa que Step i Babi, que Babi es vagin veient més i això fa que arribi un punt on la protagonista d'aquesta història canviï radicalment la seva manera de ser. I això és el que preocupa més als seus pares. És una història d'amor molt intensa, la veritat és que molt intensa, sí, la veritat. Crec que és una de les grans històries d'amor que he llegit fins al dia d'avui. I la cosa es va complicant més, fins que arriba al final. És que jo ploro. Em vaig passar tota la tarda plorant per culpa d'aquest llibre. És una saga de 3 llibres. Un és Tinc ganes de tu i el tercer és Perdona si et dic amor, així que ja estic llegint-me el segon. Doncs bé, no us vull explicar al final, però és que tinc unes ganes increïbles d'explicar-vos al final, però aguantaré. Així que si us agraden les històries d'amor, aquesta és una història d'amor molt intensa, que com passa a la majoria dels llibres, que els pares no estan d'acord amb la parella en què està sortint la seva filla, però és que s'ha d'acceptar perquè si la seva filla vol sortir amb ell, no pots amargar-la tota la vida perquè no pot estar amb algú a qui estima, no? I crec que això et fa veure les coses d'una manera diferent, que pensant això, que és violenta, vist des de la persona que estimes, o sigui, vist des del punt de vista de Babi, és diferent perquè Step amb Babi és molt carinyosa, són molt carinyosos, i crec que és per això que les coses s'han de veure des de diferents punts de vista, no només des dels punts de vista del pare. I llavors un dia Rafaela, que és la mare de Babi, diu a Claudio, que és el pare de Babi, sí, molts noms raros, lient, segur que us heu fet un embolic al cap, bueno. Un dia Rafaela li diu a Claudio
que parli amb Stefano, perquè es diu Stefano, doncs que s'allunyi de la seva filla perquè pensi que és una mala influència, però llavors és quan Claudio es fa amic de Stefano i veu les coses molt diferents. És que no us puc explicar el final. Us l'hauria de llegir, tots us heu de llegir aquest llibre, com a mínim el primer. Jo m'he enganxat a la saga i no tenia el llibre aquí, perquè com que estic fora no tenia el llibre aquí perquè no sabia què m'agradaria tant, així que ara me l'estic llegint a l'e-book i vaig tot el dia amb l'e-book a la mà llegint-lo. I per culpa d'aquest llibre estic pensant de, quan sigui més gran, comprar-me una vespa, perquè la Babi i la seva germana Daniela van a l'institut amb vespa. Sí, sóc una obsessionada. Me'l vaig acabar i és que em vaig quedar en xoc del final. M'estava llegint el llibre que em quedaven com 100 pàgines o així. Llavors jo deia com acabaria els meus pares i tot això. Buah. I al que em faltaven 60 pàgines tot el llibre va canviar. És com que va donar la volta, va donar tota la volta i jo vaig dir no, per què acaba així? I no volia que s'acabés mai, no volia que s'acabés mai aquesta història. I crec que per això m'estic llegint el segon llibre, perquè no vull que s'acabi mai. Vull que faci més llibres, no només faci 3. Sisplau, facis més llibres. Crec que és una malaltia que tenim els lectors quan ens agrada tant una història. Que no volem que s'acabi, i s'acaba. Moment tràgic. Aquest llibre és magnífic, em fascina, m'ha encantat. He tingut moltes sensacions al voltant d'aquest llibre, o sigui, he viscut moltes sensacions. I crec que les coses s'han de mirar des d'altres punts de vista per entendre les coses millor. Així que, sense res més, sense embolicar-me, despedeixo aquest vídeo dient-vos que us recomano moltíssim el llibre de 3 metres sobre el cel de Federico Mocchia. Em deixeu als comentaris si vosaltres us heu llegit aquest llibre o si us heu llegit algun llibre relacionat amb Federico Mocchia. I feu-li like. Deixeu-me als comentaris si vosaltres també heu plorat mai en un llibre o teniu la mateixa sensació que jo de que no vols que s'acabi mai la història, perquè és com que l'he viscut massa, saps? Com si l'hagués viscut jo mateixa. És molt forta. En definitiva, feu-li like, subscriviu-vos al canal, doneu-li a la campaneta per saber més novetats d'aquest canal i si esteu més interessats, que suposo que sí, em seguiu a Instagram, @cuinaliteratura, per saber més novetats també d'aquest canal, com sempre. Fins aviat, adeu!